Rondalla del bou, de Marià Manent. El bou pesant, veient la gent que tantes coses oferia, diu que volia fer un present, el dolç infant de l'establia. I quan minvà una mica el fred, que l'infantó ja no plorava, sortia en pas lent, dins l'aire net, sota la nit florida i blava. Per donar a Déu, pobre i humil, damunt la palla gloriosa, vol abastar algun flam gentil de l'estelada tremolosa. Va caminar per fondes valls i resseguia la carena, sent el clarí de tots els galls, però ja du la rica ofrena. Saltant de goig i brualant, el bou baixà de la muntanya i s'oferia al dolç infant, amb una estrella a cada banya.